Seré a baix, a manteniment. Al? Què? Ei, Al. Què? Recordes que la setmana passada vas enviar un equip a la Quinta Forca més enllà de la línia Iliana? Sí, què? Em truca un d'aquests tios, és del comitè d'investigació de l'empresa. Ha olorat una cosa i diu si li respectarem els drets. Per què no ho haurien de fer? Doncs potser perquè els vas enviar a la Quinta Forca per ordre de l'empresa. No ho sé jo. Recoi. Un escalfabutaques d'oficina em diu aneu a mirar un cert punt de les coordenades i anem a mirar. No em diuen pas per què ni jo els ho pregunto. I no els ho pregunto perquè la resposta triga 15 dies i la resposta sempre Res de preguntes. Què li dic a aquest tio? Digue-li que pel que fa a mi, tot el que trobi és ben seu. Entesos, Decker? Molt bé. Vinga, nanos, no podeu estar en aquesta planta. Fora d'aquí, va! Què passa? Hi vaig perquè sóc la millor. Pareu, vinga! No es poden fer mai trampes quan jugueu al joc de l'espai. Mama, tots els nens en fan. Doncs Ei, un no moment, està bé. mireu això, mira això, Annie, sisplau. Família, l'hem encertat de ple aquesta vegada. Què és això? No ho sé. Anem-ho a mirar de prop. Veig que hi ha una esquerda en un costat. No ho hauríem de comunicar? Esperem a veure què comunica. No ens hi podem acostar més. Anem a donar-hi un cop d'ull. No sortiu del vehicle. Ho dic de demà. Tornem de seguida. Sí, adéu. Molt bé. Jimmy, fa molt que se n'han anat. No hi pateixis. No ens hem de moure. Alerta, alerta! Parla al 06, sisplau!